dels estudis centrals de RAC 1, amb tots vostès, per tot Catalunya i en directe, aquí comença el Versió RAC 1. Manresa, Reus, Montserrat. Sabem de l'Ariel Santamaria. No sé, en sabeu alguna cosa de l'Ariel, vosaltres? Qui és de Reus? Qui els dos, de Reus? La parella. Alguna... A veure, costa, perquè anem a conèixer si hi ha alguna última hora al voltant d'Ariel Santamaria. Si no, un dia d'aquests l'hauríem de... Estem vagant. Hauríem de trucar i a veure què, és, el, què és el que fa. Va tornar a fer de... De carter. Com de carter. Marta. Raül. Sabem de l'Ariel. És que fa temps que no... No sabem res. La veritat és que està perdut. Està perdut. Està perdut. I del pirata, el del gorro? Pues menos encara. Menos. És un drama. És el perfil que... El... Estem bastant disgustats, però... Sí, sí, no és el perfil que el... nosaltres coneixem. Nosaltres no ens fem segons quins alcaldes o segons... Nosaltres anem a aquest tipus de, de nivell. Sí. Per això preguntem pel pirat del Gorro, l'Ariel Santamaria... Carles Pellicer no ens acaba de traure com a... Nosaltres som d'aquest... Ens agrada més aquest tarannà. Més aquest perfil. Bueno, d'allà on ens toca ser, també. No, bueno, també. Per tant, no en sabem res. Doncs haurem de fer una comunicació. Que sigueu benvinguts. Moltíssimes gràcies. Amics que també venen de Cornellà del Terri, Vallirana, senyor Santa Susana, bona tarda, de Terrassa. Escolta, tenim informació d'ultimíssima hora sobre Ariel Santamaria i Pirata del Gorro. Calla, última hora, a veure. Ens interessa. Segons el Josep Lluís, el Pirata del Gorro treballa als tallers Baix Camp. Ja el tenim situat en un lloc on està exercint... Tallers de què? De què són els tallers? Doncs, escolti, de diferents coses. No, home, no, que són uns tallers que es fan de coses diverses. Tallers. I l'Ariel Santamaria ens ha enviat l'Esteve i diu que se'l va trobar fa poc a Salou i confirma que ha tornat a la seva feina, que continua fent de carter. Ah, molt bé, el trucarem. Un dia d'aquests... Molt bé, un dia d'aquests el trucarem. Senyor Marcelí, queda alguna cosa més de... Endavant. Avui aquí, com ja he dit, que trucava un paleta, per exemple, a la porta. Bueno, total, una mica de salat.